però què li vols dir si li fa gràcia? I personalment, més que demanar que em portin, els vull demanar que s'emportin. Vull que s'emportin els mals de cap, els mals de ventre, els mals d'humor, les nits en blanc, la mala llet, el mal entès, l'ensopiment i la tristor, sisplau. He fet un paquet que trobaran al costat de la copa de vi de l'Empordà que els he deixat perquè refacin de tant d'esforç. Per la resta, sóc un home prou feliç, com ho són tots aquests nens que avui ens acompanyen, i seria ben tonto de no ser-ho, ben acompanyat com estic de les meves estimades. D'acord? Gràcies, Reis de l'Orient. Sí, sé que teniu uns missatges a dir als nens de Torroella, sisplau. Hola, bona nit a tots els nens i nenes de Torroella. Estem molt contents de tornar a ser aquí un any més i us volíem demanar que, com cada any, sisplau, ens poséssiu una mica de menjar amb els cavalls a fora del forn, un plat amb una mica d'aigua, i alguna cosa per nosaltres per picar, perquè no tindrem temps de sopar aquesta nit, hi ha molta feina, Vinga. Visca el rei blanc! Visca el rei blanc! Visca el rei blanc! Visca Torroella! Bona nit, nens i nenes de Torroella! Us heu portat bé? N'esteu segurs? Penseu que els reis han fet un viatge molt llarg. Estan molt cansats i tenen molta feina aquesta nit. Tal com ha dit l'amic rei blanc, us agrairíem menjar i beure, tant per nosaltres com els cavalls. Qualsevol cosa serveix, un xuxo, un got d'aigua, qualsevol cosa. I el més important és que aneu a dormir aviat, que els reis tenim molta feina. Visca el rei Ros! Visca el rei Ros! Visca el rei Ros! I visca el rei blanc! Visca el rei negre! Allumbara Mari Torroella Fort. Cantem les cançons dels tres reis. Diu que el rei Ros sorteix una mica, que la cantem ben fort. Som-hi? Visca els tres reis! Per qui vulgui anar a Festa Verges que vagi.
ses majestats a repartir, que la nit és llarga i la feina és grossa. Només un consell per a aquests reis, que vigilin ses majestats amb qui casen les filles. Visca els tres reis!